Joan Vilà Moncau neix a Vic, Barcelona. Fill d'en Joan Vilà i d'en Antònia Moncau. Joan, amb el seu germà Josep, Vilà Moncau va estudiar amb els seus mestres vigatans, Llucià Costa i Pere Puntí. Es va graduar en l'Escola de Llotja de Barcelona. Finalitzada la guerra, es va integrar en un grup que reunia el Museu Episcopal de Vic, el qual dirigia el doctor Eduard Junyent, que era un historiador importantíssim, sobretot a l'art romàntic i gòtic de Catalunya. Ell li va portar al museu on va aprendre tot l'ofici de restaurador. Feien reunions setmanals a les quals acudien persones molt importants i reconegudes. Als anys 40 va formar part del grup dels 8 de Vic. Gran part d'ells eren pintors, però hi havia algun poeta com per exemple Joan Sunyol, o aficionats al cinema i teatre com el doctor Altés i Lluís Jiménez. D'aquest grup va sortir gent molt important en el món de l'art. Eren diferents el que es portava en aquella època i molt catalanistes. Això els va crear alguns problemes i mals de cap. Van editar una revista que es titulava Inquietud. Es relacionaven amb molta gent important de Barcelona, com Cirici Verissé, Josep Maria de Sucre i l'escultor Subirachs, el pintor Terrats, els quals pertanyien al Club 49. Van fer molta feina per la cultura. Aquest grup va durar 10 anys, de 1948 fins 1958, que va desfer-se, però es va quedar a constància d'ell, ja que amb el patrocini de la Universitat de Barcelona es va editar un llibre que explica tota la feina i trajectòria que va realitzar aquest grup. Joan Vilà Moncau demostra unes grans dots pictòriques i és becat per la Universitat de París, ja que a París, l'any 1954, s'instal·la a l'Escola del Louvre i aprèn dels grans mestres de l'impressionisme. Es converteix en un assidu visitant dels museus parisienses. La seva temporada a París dona altra llum a la seva inspiració. I la crítica descobreix a la seva obra una exigència de valors sorprenent. Vilà Moncau es va casar amb na Rosa Jordà i Tornamira, filla del pintor Manuel Jordà i Jordà. Van tenir dues filles, Montserrat i Laura. La seva filla Laura. Seva filla Montserrat.
Pilar Moncau és un home treballador, sensible i de la seva família. Els seus nets. La seva neta Carlota. La seva neta Sofia. El seu net Joaquim. Pilar Moncau, temptat pel paisatge d'Olot i el seu atractiu històric, es traslladà allà, on decideix instal·lar-se definitivament. A l'any 1970 és anomenat director de l'Escola de Belles Arts i Oficis d'Olot. Més tard, a 1983, seria regidor de l'excel·lentíssim Ajuntament, on va treballar molt dur, lluitant per l'art i els artistes durant 8 anys. La seva pintura posseeix aquella intensitat, aquella frescor de colorit, aquella densitat sense pesadesa, aquella luminositat mat i tanmateix límpida, aquella vida palpitant. En fi, que batega amb opacitats i mai podrà aconseguir la pintura a l'oli. El pintor s'ha complegut en una gamma càlida i forta que ell ha vivificat i il·luminat amb una rara ciència de llum. Ha aconseguit així fulminacions d'una intensitat i sumptuositat que surten rotundament del corrent. Aquestes són algunes de les paraules amb les quals definia Sebastià Gasc del Semanari Destino de Barcelona amb màgica i atractiva pintura de Pilar Moncau. Pilar Moncau pintant mural al fresc en el Reial Monestir Romànic de Santa Maria de Ripoll. El gran poeta català Josep Maria López Picó va intentar definir el pintor amb aquesta poesia.
dels teus batecs. Desig, el seny pren ales, i els horitzons del pensament per tu irisen el triomf de la volada a la sorpresa en tremolar la llum. Vilà Montcau és una persona molt sociable i senzilla, amb molta sensibilitat i lleialtat cap als seus amics. Per això és apreciat i estimat per qui el coneix. Entre les seves moltes amistats es troben persones molt importants, com hem vist i seguirem veient més endavant. Retrat el pintor català Eximi Terrassó va fer Vilà Montcau. Vilà Montcau amb Salvador Dalí. Vilà Montcau amb l'arquitecte senyor Frutos Vives de Veneçuela. Vilà Montcau en Amsterdam, lloc al qual va visitar, i atret pels paisatges i les seves gents, que posseixen aquelles característiques que els fa tan especials, no va dubtar en plasmar-los en els seus llenços, dedicant diverses obres en ells. Vilà Montcau ha realitzat moltes exposicions, sent totes elles un gran èxit, les quals ha assistit molta gent, i els crítics les han allotjat atrets i admirats per les seves pintures. Vilà Montcau realitza un discurs en presència d'Anna Marta Ferrussola en el centre de la vila. Anna Marta Ferrussola, senyora de l'honorable president de la Generalitat, entrega un trofeu a Vilà Montcau. Entre les moltes exposicions que ha realitzat durant la seva brillant carrera, Vilà Montcau, citarem algunes d'elles, tant individuals com col·lectives. Exposicions individuals. Cercle Artístic. Galeries Costa, Galeries Quim de Palma de Mallorca, Sala Rovira, Galeries Laietana, Galeries Espanyoles, Grifei Escoda de Barcelona, Sala Nebli, Galeria Joan Gris en Madrid, Acadèmia de Belles Arts de Sabadell, Sala Articuló de Vic i Muralles de Pere IV de la mateixa ciutat. Galeria de Dindenwies de Leiden, Holanda. Galeria Rizzolia, New York. Galeria Quatre Cantons d'Olot. Exposició antològica organitzada per la Generalitat de Catalunya, el Palau Marc, etc, etc, etc. Exposicions col·lectives. Saló d'Octubre i de Maig de Barcelona Internacional Inglada Guillot de Dibuix. Tercera Bienal Hispanoamericana d'Art. Exposicions Nacionals de Belles Arts de Madrid. Exposició Internacional de Gravats de Barcelona. Segona mostra d'Art Fontana d'Or de Girona.
66 artistes contemporanis de Girona al Museu de Sant Telmo de Sant Sebastià. Obté la medalla d'or, la medalla d'argent de la Diputació de Girona, segon premi de pintura tina del Port, medalla d'or de la ciutat de Càceres, medalla d'argent de l'Ajuntament de Vic. Discurs de l'alcalde d'Olot en una exposició de Vila Montcau. Vila Montcau amb el vicepresident del Parlament Arcada i Calçada i l'alcalde d'Olot. En l'exposició va ser un èxit. L'alcalde felicita Vila Montcau, el qual va ser molt aclamat per tots els allí presents. L'alcalde fa entrega d'un ram de flors a la senyora de Vila Montcau. A continuació, anomenem obres d'interès. 1968. Pintura mural al Real Monasteri de Santa Maria de Ripoll. 1969. Els retaules de la capella de Santa Eulàlia de Cardona. 1971. Pintura mural per al Monasteri d'Informació i Turisme del Parador Nacional al Bac de Sau de Vic. Museu de l'Empordà de Figueres. Pinacoteca de la Diputació de Girona. Riksbureau, Fort Kuntische, Leiden, Holanda. Museu d'Art Modern d'Olot. Galeria d'homes il·lustres de l'Ajuntament de Vic. Homenatge que Vila Montcau va fer als grans mestres de la pintura universal. Documentari a Leiden, Holanda. Col·lecció Excel·lentíssima Diputació de Barcelona. Pinta un Sant Jordi per la Diputació de Barcelona. Vila Montcau amb la viuda del pintor Ramon Bernades. Vila Montcau amb la seva família durant una exposició. Vila Montcau amb l'alcalde de Vic, senyor Pere Girbau, i el diputat senyor Jordi Castellnou. Vila Montcau amb la seva família. Vila Montcau també s'ha vingut dedicant a l'Aiguafort. Les seves obres semblen tretes d'un món màgic i de fantasia extraordinàriament construït i acuradament delimitat, sense que mai es quedi en un surrealisme de situació, sinó que en un realisme reconstruït i absolutament sorprenent. Precisió i claretat que enriqueixen les seves teles, donen vida a un món divers i unitari
a l'encens recolzat en un color dens i treballat. Els gravats de Vilar Montcau estan tots en l'arxiu del Museu del Monestir de Montserrat. L'obra gràfica de Vilar Montcau té una personalitat emanada del domini del burí, amb el qual aconsegueix un treball minuciós, quasi d'orfebre. Els dibuixos que estem veient són originals. Fes amb aquesta fantasia tan extraordinària que té Vilar Montcau, creen un estil propi d'un geni de la pintura universal, característic d'ell, com el van fer altres pintors com Picasso, Dalí, etc. Vilar Montcau ja té un lloc en la història d'art. Vilar Montcau, durant la seva carrera artística, ha
ha aconseguit merescudament nombrosos premis i felicitacions, tant nacionals com internacionals, però per no estendre's amb ells, anem directament al que representa el més significatiu i reconeix la labor realitzada per un artista que ha sobresaltat amb tots els honors, com és la Creu de Sant Jordi, premi el qual fa entrega el president de la Generalitat, Jordi Pujol, en 1991. El president Jordi Pujol fa l'entrega de la Creu de Sant Jordi a Vilar Montcau. Al costat es troba el conseller de Cultura, Joan Guitart. Diploma del títol de la Creu de Sant Jordi. Com ja hem pogut veure, Vilar Montcau és un gran mestre i artista, el qual serà recordat junt als grans mestres de la pintura universal, passant a formar part de la nostra història i de la nostra cultura.